Espera, que te pasen la... Toca el mucharanguero. No sé si coneixeu el Toc Muixeranguer, que és una tradició que s'estén arreu del País Valencià, la que tenim documentada des del segle XVII i que paulatinament ha anat recuperant-se. A partir de la conservació en Algemesí, que és l'únic lloc on s'ha conservat, ha anat expandint-se a la resta de pobles, fins a arribar ací, que és la muixeranga més meridional que tenim al País Valencià. Si heu vist alguna vegada, també és una tradició que es realitza a Catalunya en els castells. No sé si esteu informats. Els castells tenen un origen valencià. Som nosaltres que vam pujar cap allí. Tot i que ells li van donar una diferenciació, d'acord? No fem exactament el mateix. Ells busquen com més alçada possible i repetir-se les mateixes estructures. Nosaltres intentem fer figures plàstiques. L'important no és l'alçada, sinó el jugar en el color i ja que fem l'actuació, ens agradaria que si us agrada sigueu partíceps. Que vingueu als assajos que fem els divendres al Festa Juan d'Alacant i que us sumeu, perquè entre tots farem una gran colla i per anar superant-vos, per anar fent coses més grans, doncs necessitem a vosaltres. La base oficial de la muixeranga és David Membrives, fent-li un aplauso també a David Membrives. I puges tu. Si necessiteu alguna ajuda, allà també li podeu aplaudir, que ella és la que puja, la que s'ajuda. El procés de pujar se pot fer escalat o se pot fer amb una escaleta, que la utilitzem quan tenim figures més altes. Ara ho farà escalat, d'acord? Simplement ves escopots. La gent del voltant és perquè sa mare ens ha dit que si no, no puja. Para siempre. Y si no, vais a ver para que no va a pegar. Una chiqueta que vol. O chiquet. Uy, cosa aparte, ¿no has visto? Més pilars que tenim més xiquets. Veniu a fer más. Muy bien, un aplauso. Són bots. Ahí. Això són bots. La Bego també. És que en calces n'haurien de pujar. Mira, yo me voy a poner así.
massatge. Pels vells carrers de la